alumnes, què? Us ha agradat la intro? Chula, ¿eh? El que pasa es que algún dirá, jo, profe, ahora te veo a ti la cara y ya el vídeo ya ha perdido su gracia. Y pues sí, pues és verdad. Mireu, la idea és que a partir d'ara començaré a fer, en la mesura del possible, alguns vídeos de màxim 15 minuts per tal de mirar d'explicar aquelles coses que ja explicava a classe, ¿vale? La veritat és que em resulta una mica difícil perquè jo no soc youtuber ni tinc intenció de ser-ho i això de parlar mirant a una càmera no és gens fàcil, costa una mica. Però bé, tot i així faré el que podré, no? La idea és poder fer unes explicacions com les que faria a classe, perquè de fet el llibre vosaltres ja el teniu, ja la teoria ja la teniu, els meus esquemes també els teniu, la feina que heu de fer us la vaig indicant, però a classe doncs explico coses o projecto coses i tal que aquí doncs des de casa es fa una mica difícil amb el Google Meet, doncs mira, ho faria a partir d'aquests vídeos de YouTube. Quina és la idea? Que tu, quan vegis aquests vídeos, doncs amb calma prenguis apunts. Clar, la Marua ara no caldrà que digui, profe, com has dicho? Espera un momento, que no me ha dado tiempo. No passa res, Ara serà tan fàcil com donar-li el pause en el vídeo, tornar a posar i repetiré exactament amb les mateixes paraules allò que ja havia dit. O sigui que serà fantàstic. El que sí que és cert és que les preguntes, Fir, no te les podré anar responent al moment. Hauran de ser doncs, totes pel final, totes quan tinguem aquesta hora setmanal de Google Meet. Llavors sí que amb molt de gust respondré preguntes, especialment si heu vist aquest vídeo. ¿Vale? Us recomano que aquests vídeos els veieu en família, per què no? Per tant, si voleu, ara podeu donar-li el pause i dius, vale, m'espero un moment, papa, mama, mira què fa el meu profe, i el podeu ensenyar si voleu. Bé, si el vostre pare o mare és llicenciat en història, jo crec que és millor que no li ensenyeu cap d'aquests vídeos pel bé de tots. Vale. Què? Comencem? No faré tota la classe així mirant jo en gran perquè això seria molt avorrit, sinó que ara m'agafo a mi mateix i em posaré així cap al costadet, em poso petitet i així puc projectar la pantalla. Anem a provar-ho? Vinga, anem a fer-ho. Pop! Ja m'he tornat petit. Mireu, en primer lloc, veieu que aquí tenim la vostra carpeta del Drive. Per què us l'ensenyo? Us l'ensenyo per dos motius. Perquè, a part dels documents que ja hi havia, i molts ja els coneixeu i la major part ja us els vaig presentar a classe, n'hi ha un parell que no heu vist perquè els he penjat fa menys. Mira, el 10 de març, poc abans del confinament, vaig penjar aquest que és d'una escola. És una escola que fa un documental sobre la Primera Guerra Mundial i com que és la feina que us he demanat jo a vosaltres, doncs he pensat que us faria gràcia de veure'l. No perquè l'imiteu, però sí perquè us serveixi com a exemple. I després hi ha un altre vídeo, no sé si s'ha carregat i si no, a veure si puc tornar a actualitzar la pàgina. No puc. Hi ha un vídeo, ara aquí em sap greu, no surt, és de Herbert. És un vídeo divertit, és un vídeo de la Primera Guerra Mundial però explicat de manera una mica més divertida, doncs bé, us recomano que el veieu, ¿vale? Anem al tema. Mireu, ens quedava per veure les conseqüències de la Primera Guerra Mundial, val? Les conseqüències les catalogarem en 4 tipus de conseqüències. En primer lloc, algunes coses ja les hem vist, però les explicarem igual. 10 milions de soldats morts. A veure si podem fer això. Fiqui-hi. 10 milions de soldats morts. Algú dirà, hola, quina passada, això? Es pot pintar aquí com si fos una pissarra, veus? Doncs més o menys mirarem de fer això, però en menys temps. Va morir molta gent a la Primera Guerra Mundial. En aquell moment va ser la guerra en la que més gent va morir, mai havia mort tanta gent. Ara, també hem de dir que tot just es va acabar la Primera Guerra Mundial, el 1918 es declara una grip mal anomenada grip espanyola, mal anomenada perquè no venia d'Espanya, de fet venia dels Estats Units, pel que sembla,
i va matar a 53 milions de persones arreu del món en només un any. És a dir, als 5 anys de la guerra van matar 10 milions de persones. En un sol any, aquesta grip va matar 50 milions de persones. Per tant, el coronavirus, poca cosa al costat d'això, oi que sí? Més conseqüències demogràfiques. Bé, mireu, si obro aquí, per exemple, i miro, veiem la quantitat de gent que va ser mobilitzada en aquesta guerra, el qual també demostra que és una guerra total, el fet de la guerra total que ja vam veure. Mireu, Rússia mobilitza 12 milions de soldats, França 8, l'Imperi Britànic, Gran Bretanya quasi 9. I mireu la quantitat de morts, 1 milió de morts, 1.300.000 morts, 900.000 morts, una quantitat de morts molt bèsties. Bueno, i després per l'altra banda, per la banda aliada, torna a passar el mateix. Alemanya mobilitza 11 milions de persones, de les quals es moren gairebé 2 milions. Si mirem el percentatge de baixes, perquè clar, no només cal mirar la gent que ha mort, sinó també hi ha ferits, aquests es consideren ferits greus, i després hi ha també presoners i desapareguts, i per tant, persones que, bueno, a la pràctica estan deixant famílies desolades, no? El total de baixes és molt bèstia, és al final de 22 milions de persones independentment de les morts, ¿vale? I el percentatge també és molt gran, perquè resulta que, per exemple, a Rússia, dels 12 milions, les baixes són 9 milions i, per tant, és un 75% de la població que ha participat en la guerra o bé ha mort, o ha estat ferida greu, o bé ha desaparegut. És un tema molt greu. Per tant, bé, podeu mirar aquestes dades, realment parlen per si soles, d'acord? Després hi ha unes conseqüències econòmiques, també. La primera és que Europa perd l'hegemonia. Què vol dir aquesta paraula hegemonia? Hegemonia vol dir domini. Domini perquè... A veure, es podem apuntar aquí. Sí, senyor. Domini. Europa era, sobretot Gran Bretanya i França, amb la possessió de colònies, tenien el domini, el màxim poder sobre tot el món. Eren les economies més fortes. Ara, Europa perdrà aquest domini i aquesta força que tenia i passarà a tenir-la als Estats Units. Després veiem per què. En segon lloc, es redueix molt la indústria. Un 30%. Clar, moltes fàbriques han estat destruïdes i moltes altres han estat dedicades a la guerra. I després hi ha tota una sèrie de deutes que contreuen els països europeus, sobretot amb els Estats Units. Els Estats Units té diners, comença a donar préstecs i d'aquests préstecs, doncs, evidentment, en traurà beneficis. Una mica és el que està passant ara amb el coronavirus i amb Xina. La Xina ja va passar tot el tema del coronavirus, ja l'ha superat, i ara resulta que la Xina es dedica a produir per tot el món i la Xina es dedica a donar préstecs per tot el món i, per tant, la seva economia està sent molt beneficiada, especialment pel fet que, com que l'economia mundial ha baixat, el preu del petroli ha baixat i la Xina s'està estalviant un munt de diners en petroli i està produint més barat i exportant a tot el món amb més facilitat. De fet, als Estats Units serà tan important que el dòlar esdevindrà la moneda de canvi. Ens preguntem per quin motiu els Estats Units és la gran beneficiada de la guerra. Per què aquests beneficis dels Estats Units? Doncs per diversos motius, mireu. En primer lloc, perquè entra tard a la guerra. Entra quan la guerra ja ha començat i quan moltíssimes víctimes i destrosses ja s'han produït. En segon lloc, perquè no es juga al seu territori. No hi ha cap país que pugui atacar als Estats Units i, per tant, ell no pateix baixes civils, ni destrosses, ni res. I després, en tercer lloc, ja ho hem dit, pel tema de la indústria i préstecs. De manera que als Estats Units s'aprèn una gran lliçó que aplicaran la Segona Guerra Mundial, que és, si participo en una guerra en la qual no em poden atacar a mi directament, doncs surto beneficiat. I en la Segona Guerra Mundial, als Estats Units tornarà a fer el mateix. Entrarà a la guerra tard
i entrar per guanyar-la i sense poder ser pràcticament atacat. Molt bé. Es firmen uns tractats de pau. En aquests tractats de pau, quan el bloc aliat per la guerra, es firmen sobretot a Versalles, encara que també hi ha els tractats de Sèvres. Què passa en aquests tractats de pau? Mireu, en primer lloc, Alemanya serà... es dirà que Alemanya és la principal responsable de la guerra mundial. I això que no l'havia declarat Alemanya, la guerra, l'havia declarada Àustria. I serà durament castigada i, a més, humiliada. Se li dirà a Alemanya que no pot tenir exèrcit, perd totes les seves colònies, es retallen les seves fronteres i haurà de pagar fortes indemnitzacions. O sigui, no només perd la guerra, sinó que, a més, ha de pagar diners als guanyadors. Ha de reconstruir-se a si mateixa, ha de reconstruir-se com a país i ha de reconstruir tota Europa. Això és impossible, Alemanya quedarà arruïnada i, de fet, un senyor anomenat Hitler ho tindrà molt fàcil per començar una segona guerra mundial. La gent estarà d'acord amb ella, i a Alemanya estan humiliats, pobres, i desitgen venjança. De fet, el gran problema és que no s'accepten els 14 punts de Wilson. El president americà, ja abans d'acabar la guerra, havia fet una proposta amb 14 punts de com hauria de ser el tractat de pau. No el van escoltar, eren 14 punts conciliadors en què tothom més o menys podia sortir, si més no, beneficiat, però no van voler venjar-se d'Alemanya. I finalment creen la Societat de Nacions. És l'antiga ONU. Aquesta Societat de Nacions, aquesta ONU, va fracassar sobretot per 3 motius. En primer lloc, perquè només accepten els vencedors a participar-hi. Alemanya no està a la SDN. En segon lloc, perquè ni URSS ni Estats Units, dos grans països molt influents i molt poderosos, no entren a la Societat de Nacions tampoc. I, per tant, es declararà una segona guerra mundial. La Societat de Nacions la creen una mica amb la idea de dir anem a fer un organisme que ens permeti resoldre els conflictes sense necessitat de tornar a repetir una guerra mundial. Per què fracassa la Societat de Nacions? Doncs perquè hi haurà una segona guerra mundial. Ja està, és obvi. I finalment, unes conseqüències polítiques. Mireu, en primer lloc, la Revolució Russa començarà a entrar una mica a Europa i Europa es blindarà. Ara ja veurem com, perquè no li arribi la Revolució Russa. I canvien les fronteres. El tema de canvi de fronteres el veurem millor aquí. Mireu, en primer lloc, la URSS, he d'anar ràpid perquè només tinc 15 minuts i ja anem pel minut 13. La URSS perd una sèrie de territoris per aquí i, a més, es creen uns països com Finlàndia, Estònia, Letònia, Lituània, Polònia i s'amplia Romania perquè aquests països facin de frontera contra el comunisme de Rússia, perquè no arribi. En segon lloc, aquí, tot aquest territori d'aquí, és l'antic imperi austro-hongarès. Doncs mireu què li ha passat. Txecoslovàquia, Àustria, territoris que perd, Hongria, Iugoslàvia, i per tant aquí es produeix un desmembrament, també una altra vegada, molt gran. I Alemanya, a part de veure's molt reduïda amb tot això d'aquí, aquest territori d'aquí, fixeu-vos que això serà Alemanya, aquest tros d'aquí és Alemanya, i aquest tros d'aquí és Alemanya, i això d'aquí s'anomena el corredor de Danzig, que no pertany a Alemanya, sinó que és la sortida que té Polònia perquè tingui accés també al mar. Aquest corredor de Danzig serà una terrible humiliació pels alemanys, a part que perden també altres territoris com Lorena i Alsàcia. Si comparem, mireu, em mouré cap aquí. Hola! Si comparem el mapa previ amb el mapa posterior, podem veure amb més detall tots els canvis. Un altre gran canvi, és el de l'imperi turc, que es veu totalment desmembrat. Síria, Iraq, però això en parlarem més endavant o pel Google Meet. Per cert,